trastorn negativista desafiant és un patró d'irritabilitat, desafiament, de no complir les normes, de que el noi o noia discuteixi constantment amb les figures d'autoritat. Si això amb un menor de 5 anys succeeix cada dia o amb un adolescent passa almenys un cop per setmana, això en un període d'almenys 6 mesos, podem estar parlant d'un trastorn negativista desafiant. Els primers símptomes del TND acostumen a aparèixer durant els anys de preescolar i les formes més freqüents de manifestar-se són, per exemple, enfadar-se amb freqüència, discutir contínuament amb els adults, no complir les normes, tenir una actitud provocadora i fins i tot venjativa. I tot això pot interferir en l'aprenentatge, l'adaptació a l'escola i també amb les relacions interpersonals del propi adolescent. Tenir un alt temperament, un adolescent que tingui dificultats en la gestió de les emocions o baixa tolerància a la frustració podrà tenir major predisposició. Tanmateix, l'àmbit familiar és un àmbit molt important on unes pautes educatives més aviat severes o inconstants o inclús negligents poden també predisposar a l'aparició del TND. En aquest cas, es fa una intervenció tant dirigida als pares com també dirigida al seu fill o filla. Amb el fill o filla, amb el jove, el tractament es centra, per exemple, en millorar el control dels impulsos, com ho és la ira. També que puguin expressar els sentiments d'una forma més adequada i més sana. I també per aquest motiu és molt adient fer un entrenament en habilitats socials com també en resolució de conflictes. I per últim, en la teràpia familiar és imprescindible abordar una bona comunicació entre els pares i els fills, potenciar la capacitat per arribar a acords i, per tant, que això sigui la finalització del tractament.